Prens whisky? Sí. I a més t'agrada el whisky? Sí, el prenc perquè m'agrada, esclar. I d'alguna manera beneficiaràs del whisky, ara? Bueno, no. No, al contrari, em sembla que el whisky es beneficiarà de mi. Mi amigo, el whisky és el darrer llibre. Es pot dir llibre, d'això? És... no, no és un llibre. Això vol ser un intent de recuperar... que se'n deien trucalats, aquells contes per nanos, que era la Ventafocs, i llavors el llibre tenia forma de fada o de Ventafocs, i aquest és aquest llibre per nanos, però per grans. Ja. Recuperant pues, les formes aquestes. Ja que els editors, segons què, no volen fer-ho, pues, fer-ho nosaltres. Llavors és fer aquests llibres pues, una mica per regalar una nit que vas a sopar a casa d'un company i dius, mira, vés de portar-te un ram de flors o una capsa de bombons, et porto aquest llibre. Llibres diferents dels que es fan normalment. Llavors, com que no hi havia masses quartos, es va fer el llibre, es va plantejar una sèrie de quatre llibres sobre begudes, perquè eren els llibres aquests que regalen quan es va sopar. Un és el whisky, que és el primer que ha sortit, se'n prepara un sobre el xampany, un altre sobre el vi i un altre sobre el conyac. Quants acudits hi ha en total? Em sembla que hi ha uns 40. Uns 40. Tu has dit que la recopilació vull destacar. No ho és. És potser el primer llibre, potser perquè són pocs dibuixos, que és absolutament inèdit. Sí. Sí, sí. O sigui, està pensat i fet per això, que normalment pues, els dibuixants d'humor fem recopilacions. En aquest cas no, perquè, esclar, vull dir, fer 40 acudits es pot fer, però es pot fer és un llibre de 200 pàgines inèdit, que se'n venguin 3.000, donguin, no sé, per cada dibuix com 500 peles i viure d'això. Això és impossible. Però en aquest cas sí, perquè mira, és una cosa simpàtica i divertida. I estàs treballant ja amb el xampany, amb el conyac i amb el vi? No, no. Cada ho farà un... Cada llibre el farà un dibuixant diferent. Un dibuixant diferent. El del xampany, que és el que està fet ja, no està encara imprès, el fa el Romeu, que és el dels nanos aquests del país i tot això. I els altres no ho sé encara. I pel que fa amb una sèrie següent que s'està preparant? Sí, tot això és bastant lent, perquè veurem com van tots. És també un grup de quatre sobre un altre vici, que és el fumar. Llavors hi ha un sobre les cigarretes, sobre el puro, sobre la pipa i sobre el porro. De tot no deixa de ser fumar. Evident. I tu quin tractaràs o quin t'agradaria no tractar? No això encara no ens ho planteja. Bon, anem per parts i ho sabré. El que conec, evidentment, és la cigarreta. La puros no en fumes. No. Pipa no es fuma mai. Ho he intentat perquè diuen que era millor. I potser serà millor pels que els agradi fumar pipa, però per mi era algú... I els porros els has provat? Sí, els he provat. I què tal? Em fan adormir, tu. T'adorms? M'adormo. O sigui, en lloc d'estimular-te... Llavors potser en una reunió que et posen un disc i te sentes allà com un burro i fumes, potser estigui bé. Però a mi em fa dormir, ho lamento molt perquè es veu que està molt bé i és menys dolent que l'alcohol i tot això, però jo necessito coses que m'estimulin una mica. Jaume Peric, en aquest moment, en quants llocs publica coses? No, no massa. En un diari, el periòdico, cada dia, que això és bastant dur, insisteixo sempre que és bastant dur, perquè sí. Som 15 anys de fer un xiste diari, i no és pel treball... immediat del xiste, perquè això de vegades surt de seguida, de vegades no, però això requereix un treball anterior bastant dur, que és llegir-se tota la premsa, escoltar les notícies per la ràdio, veure la televisió, sentir el que opina la gent pel carrer. O sigui, hi ha molts moments que sembla que no estiguis treballant i de fet estàs treballant, no? Això per un cantó, que és l'acudit aquest diari. Després a Interviu hi faig una secció, que és el Quinto Canal, que fa bastants anys també que dura, i amb una revista d'humor el jueves, una secció setmanal. Tot plegat ocupa bastantes hores. Pel que fa a Interviu, justament al Quinto Canal, la font d'inspiració no necessàriament és la televisió. Encara no necessàriament. És, la imatge sí, és un ninotet que parla per la televisió, però la font d'inspiració diria que és una mica el titular. El titular que no és solament el del diari, sinó el del diari, el de televisió i el de ràdio. Essencialment quasi de ràdio, et diria. Escoltes molt la ràdio? Molt. Jo sóc nascut en l'època que la ràdio era una cosa molt important, era l'únic mitjà quasi de comunicació que teníem. Va haver un moment que va semblar que surt la tele, la ràdio s'enfonsa. Afortunadament s'ha demostrat que no, però jo llavors continuava seguint ràdio, i quan la ràdio ha començat a informar, donar entrevistes, programes interessants, tot això, doncs, realment jo treballo amb una ràdio al costat. L'únic que ja ha posat, dic que la ràdio està molt bé, una cosa que podríeu arreglar una mica, que és la de la música. A veure, què passa? Com posa música perquè no traieu el locutor. Perquè, és música, No, és que em diuen, ara sentirà aquesta música, i llavors el tio em va dient, marxa, viva la marxa, i calli, i deixi'm sentir-la del Tonjon. Bueno, però escolta'm una cosa, és que aleshores, clar, tu el que estàs demanant és un bon tocadiscos o una bona cinta magnetofònica.
Bueno, però de vegades la... Oi, jo vull dir una cosa, i no et vull portar la contrària, vull dir una cosa. S'ha provat psicològicament de fer emissores de ràdio musicals en les que gairebé no hagin paraula. Ha estat un fracàs. Ah, no? La companyia de la veu. Sí, sí. El que passa que hi ha dos extrems, no? Potser tu em parles d'algú que parli massa, no? Sí, que entre disco i disco m'expliquin qui canta i m'expliquin, facin un xiste i ja està la publicitat, doncs no em molesta. El que molesta és que m'estiguin tallant constantment. I que no puguis escoltar la cançó. Exacte. Bueno, doncs mira, ara mateix em prenc nota. Apunteu, ara mateix. Escolta'm, Jaume, ha canviat l'humor al país? No, jo et diria que desgraciadament no. Perquè, especialment en aquests moments, jo em trobo que estic tornant a fer, em veig obligat a fer, una mica l'humor que feia, doncs, com el 74 o el 73. I a què creus que has digut això? Pues que estem tornant al 74 i al 73. O sigui, jo et diria que com... Bueno, o sigui, parodiant el que va dir el Calvo Sotelo, que la transició s'ha acabat. Diria que la transició s'ha acabat cap a un cantó. Però és que ara em sembla que la transició torna a començar cap enrere. I de fet em trobo, inclús en acudits meus publicats aquells anys, que ara són... Vigents. Són vigents. Que no ho eren fa 3 o 4 anys. Sí, va haver un moment de desconcert. El desconcert, no ho sé, de cop sortíem d'una situació determinada, començàvem amb una altra, els partits apareixien, els sindicats... tots sabíem que la cosa podia anar bé o anar malament i iniciar una crítica ferotge cap a aquest sistema, almenys jo no em veia capaç de fer-ho ni creia que es pogués fer. I esclar, doncs, l'humor van dir, l'humor polític ja no interessa tant. És possible que no interessés tant perquè nosaltres mateixos estàvem en aquest moment de desconcert. Ha passat aquest temps i ara... Tornem una mica bastant amb allò. Entre, per un cantó, tornar a escriure o fer humor entre línies, que és bastant desagradable, perquè hi ha coses que no es poden dir, i després perquè les situacions es van repetir. Ara, això que segurament deu ser cert, si dius tu, hi ha una cosa paradoxalment, que és que els anys 73 o 74, em sembla recordar, o més enllà dels 70, és quan es va produir el boom del dibuix d'humor, precisament. Bé, era lògic, perquè per un cantó el sistema que hi havia llavors, la probiosa que en diuen alguns, començava a fer una mica d'aigües, no hi havia la força, la ràbia que hi havia hagut amb uns... S'obria una mica la màniga, això no ens podem enganyar, però no massa. I era el moment adequat perquè t'humor entre línies, en el que el lector, el seguidor de l'humor, hi posava quasi un 50%, i jugaves amb això, i... Evidentment. No intento enganyar ningú, jo jugava amb que el lector hi posés aquesta cosa i en aquell moment resultava molt adequat. És clar, era lògic que funcionés. Ja s'està repetint. Ja s'està repetint. O no amb aquell exactament igual, però comença a repetir i pot, em sembla, arribar a graus bastant alarmants. Això d'una banda. I d'altra banda, no creus també que s'està perdent una mica el sentit de l'humor del ciutadà del carrer? No sé què dir-te. Realment sentit de l'humor... contra el que es diu, i no per aquest país, ni de l'humor anglès ni l'espanyol, no n'hi ha massa. O sigui, l'humor per l'humor no ha interessat mai gaire. El cas de, per exemple, amb cine, que això amb cinema que serveix bastant, vull dir, el cine d'un Jerry Lewis, d'un... Woody Allen? No, aquest és un altre, per això. Dels Marx, tota aquesta gent, agraden al cap d'anys perquè s'hi fiquen una pila d'implicacions intel·lectuals. En el moment agrada amb una sèrie de gent, amb altra gent no. El Woody Allen ha agradat perquè de cop ha connectat amb una espècie de pseudoprogressia o progressia on els hi parlava dels problemes d'ella, la dificultat de lligar, un cop has lligat els problemes que tens amb aquella senyora, de que quan estàs al llit pues, el cigarrillo et crema el de llonces o que t'acabes de separar. I això els hi ha fet molta gràcia perquè els hi està parlant d'ells. No? Cuidado, que a mi m'interessa i m'agrada molt el Woody Allen, però sobretot l'èxit del Woody Allen sembla que m'ha donat per aquesta connexió amb la gent i no pels gags qui fa purs d'humor. De fet, el Woody Allen, quan fa la primera pel·lícula, que es diu Toma el dinero y corre, que a mi em sembla una pel·lícula extraordinària, una pel·lícula pura de gags, sense cap història d'aquestes progres, no va tenir massa èxit. Ho recordo, la crítica deia que el tio no sap fer cine, ho còpia d'aquí i d'allà. I en canvi, quan ve l'Annie Hall o ve el Manhattan, tothom diu, que bonic. I d'alguna manera s'ha creat una psicosi elitista al costat de Woody Allen. Sí, bueno, esclar, això és evident, no sols a Minangui, sinó a tot el món. Arreu del món. O especialment a Europa. I aquí a Espanya com veus l'humor? Estem parlant de cinema, o de grans humoristes. O cal diferenciar, com aquell debat que van fer a la petita pantalla, entre còmic i humor. Allà es va arribar a plantejar alguna cosa que em sembla bastant interessant, que una cosa és lo graciós i l'altra l'humor. L'humor no té per què fer riure. L'humor pot tocar coses molt dramàtiques i, de fet,
torno a citar el cas del cinema perquè és clar, el que coneix més la gent. El Chaplin ha fet humor a través de coses molt dramàtiques, moltes vegades. Des de la gana en la Quimera de l'Oro, que és l'home que té que menjar la bota aquella que acaba menjant-se els corrons de les sabates com qui menja espagueti, però que és un problema gravíssim, s'està morint de fam, no? Això és l'humor. La gràcia, doncs, bueno, la gràcia és la que pot tenir doncs, un senyor explicant xistes per la televisió o en un escenari, que jo lamento moltes vegades quan surt un... que el respecto com a professional, vull dir, ell explica xistes, però diuen l'humorista, no, l'humorista no. Serà un caricato, serà un actor, o un contador, no és un contador de xistes. O un contador de xistes. Com el cas de l'Eugenio. Exacte, que a mi em diverteix molt, claro. Però que no és un humorista com pot ser doncs, un Forges que crea el seu tipus d'humor, el seu món, els seus gags. I la teva metodologia com a humorista quina és? Tu quan tens un acudit l'apuntes perquè no et s'oblidis o tens molta memòria? És brutal, jo volia que fos molt més tranquil·la del que és. Com és? Com és? És com hores de feina, hores de feina. Paper en blanc i endavant. I la primera hora acostuma a ser bastant dolenta, la segona comença una mica... En quina hora comences? Jo començo cap a aquesta hora, a les 8, perquè tinc uns despertars difícils, dic que vaig carregant les bateries, i al dematí sóc una persona bastant, no sé, torpe i... Estic de mal humor, el migdia vaig recuperant, la tarda pues, una mica i a la nit començo a funcionar. Però durant el dia, si tens un acudit, sí, el memoritzes per la nit o te l'apuntes? Sí, si no t'hi poses, no en tens. Jo més no. Voldria anar pel carrer veient senyores maques d'aquestes i dir, oh, quina idea preciosa d'apuntar-la. No. Hi ha una frase, no sé de qui és, que diu que la inspiració ve de tant en tant, però que quan vingui et trobi treballant. Ja. I això és evident. És justament el que fas. O sigui, per una part crec que amb la inspiració de dia és que tot et surt rodó. Hi ha dies que no. Ara, les hores de feina són les mateixes. I què és el que més t'inspira, tu? Hi ha dues coses. M'inspira pues, llegir la premsa i tot això. I hi ha una altra que és la que em fa treballar profundament, que és la irritació. Quan m'irriten, quan hi ha alguna cosa que no puc, llavors surten les coses rodones. Aleshores et pregunto, què és el que més t'irrita? Bé, jo m'he passat ara, ja de portar quasi un mes, fent xistes sobre, pràcticament sobre el 23F. No? Què feies el dia 23, tu? Acostumo, aquests darrers dies acostumo a preguntar a tots. No, fas bé, perquè, mira, a les 6 i 20 de la tarda estava escoltant la ràdio. I us deia que vosaltres és un dels ratos pitjors que he passat a la meva vida, perquè és diferent que et truqui algú i et digui, mira que m'han dit que passa això. Jo estava sentint, és un document realment impressionant, no? Quan sents aquell senyor amb aquella veu baixeta dient entre això, i sents els raigs de tiros, no veus res. Jo només et diré que la cara que devia posar, estava treballant amb la ràdio al costat i va entrar la meva filla que venia de l'escola i em va veure i dic calla. La nena després va anar a la meva dona i li va dir em semblava que el papà tenia un infart. No és que la cosa m'aterrés fins a aquest punt, però és que jo he tingut por sempre d'aquest cop d'estat i en aquell moment l'estava veient, no? I pensava, tornar a començar, tornar enrere, el que pot passar, i de cop et pots sentir un delinqüent. És que aquest problema em sembla que s'ha tocat poc, potser la gent no s'ha atrevit. No és ja el canvi que hi pogués haver tirant més a la dreta o menys. És que en aquell moment em podien venir agafant a mi, perquè he fet uns dibuixos, o a tu, perquè fas unes entrevistes, i ens ficaven en un camp de concentració. Això si no sortia un sonat d'aquests que deia vamos a matar rojos, i de cop diuen usted rojo, bueno, sí, potser no ho sé. No? Era dur. I, bueno, després d'això, jo, el telèfon, que suposo que el compte que devem tenir de telèfon tots aquell dia, parlar amb un amic, amb l'altre, què passa, què deixa de passar... Bé, així, més o menys. Llavors, clar, al primer moment hi ha la por, que com explicava també fa poc algú, la por no és covardia, la covardia és una cosa, la por és d'una persona, sembla, que pensa una mica, no? Jo tenia por. I no et diré que no m'hagi passat, la por continuo tenint. Però al cap d'uns dies és quan te'n dones compte que el que no pot ser és... literalment baixar-se els pantalons i bueno, sí, va. Seguim endavant, seguim defensant amb el que creus que és la democràcia, que l'he estat defensant amb la meva mida constant com he pogut durant els últims anys del franquisme, però bueno, i llavors és quan em surten aquests dibuixos que n'haig d'amagar uns quants, els haig llançat perquè només em surten sobre aquest tema, perquè em sembla que és l'únic tema important que hi ha en aquest moment. Et va passar pel cap marxar? Sí, però no en aquell moment, sinó que podia arribar un moment que tingués que marxar, no? També és, com es deia abans, i per què no marxen ells? Jaume Peric, en aquest moment la situació la continues valorant com a preocupant, com a temerosa? Home, una mica sí. Per un cantó, gràcies a això, hi ha hagut una, em sembla, una pila de mides i de situacions que probablement no s'haguessin donat, o sigui, això ja és bastant preocupant. I per altra part, ningú em diu que això no pugui tornar a passar.
Hi ha qui diu que moralment el cop d'estat ha guanyat. Sí, es diu. En molts aspectes, sí. Jo crec que sí, vamos. I és possible que la política que estigui seguint en aquest moment el govern sigui evitar un cop d'estat fent-lo innecessari. I l'harmonització? Què en penses? És que ens deixaran tocar l'harmònica, no? Sí. Crec que és l'únic que hi ha. És una mica allò que el Calvo Sotelo va tornar al rosario de su madre en el Pujol i se quedó con todo lo demás. Tant la llei d'harmonització com la llei de defensa de la democràcia com d'altres mesures que s'estan prenent, a part el famós manifiesto, sembla que... El manifiesto de los 12.000 i la manda de Miguel. Exactament. Justament. Què en penses de tot això? Com ho valores? És una marxa endarrere important, preocupant per Catalunya? Jo no he sigut, em sembla que t'ho havia dit algú una vegada i ho he dit públicament, no he sigut un, o no sóc un nacionalista serri. Això pues, és una cosa que em preocupa. Però al final m'hi tornaran, no? Perquè inclús jo escric i dibuixo i això en català, degut a una sèrie de circumstàncies, perquè no vaig aprendre el català, perquè els mitjans de comunicació aquí tots són en castellà pràcticament, o sigui, jo m'he trobat en problemes si vull publicar en català. Llavors que em diguin que jo provoco un genocidi o que discrimino. Home, per favor, tu... És que la tonteria és allò, és pitjor que un crim, és una tonteria. Sí, perquè a Catalunya tan sols el 6% de tota la premsa escrita és en català. Ja, ja. De tota la premsa escrita, revistes, diaris, sí, tot junt, sí. No arriba al 6%. Aleshores, sí, a on estem matant l'altre idioma? Ah, no, a més són una gent que es preocupa molt dels genocidis aquests, però ara, no? Jo no he sentit mai defenses ni cartes d'aquestes firmades per tota aquesta gent doncs, els altres anys, quan teníem que aprendre doncs, a resar en castellà o escriure en castellà... Que això els hagués donat una part de raó, no? Potser dir, bueno, és que nosaltres també en aquell moment vam fer això, doncs ara també diem que cuidado, no ens passem. Poden haver-hi errors, esclar, vull dir... Però sí, sempre hi són, home, esclar, cal contar-hi. Ara, d'això a convertir-ho en el que ho hem convertit... Bueno, jo sentia, vaig sentir precisament impactes... El Mando de Miguel, la Mando de Miguel i l'Aina Moll. No? Llavors que el senyor Mando de Miguel em digués que és que no li asfaltava en el seu carrer, bueno, estem parlant d'una cosa, no? Estem parlant del problema que dieu que la discriminació, i tu em parles de que estan si asfalten o no asfalten al teu carrer perquè els diputats catalans tenen cotxe. Va, ja em sembla ja més valia allò de dir apaga i vámonos i dir-los en castellà, perquè si no també. I com veus la crisi de la premsa escrita? Em preocupa. Està molt malament. Es conserva la que s'ha conservat sempre, la premsa del cor i la premsa... Es conserva perquè és conservadora. No ho sé. Fa poc també, no sé qui em parlava, o sigui, que aquí a Barcelona, en tot el país, quants diaris esportius hi ha? 7 o 8, no? Molts. I em deien que a Anglaterra no n'hi ha ni un. Perquè l'esport està molt bé, jo em llegeixo les pàgines esportives del diari. Ara no em fa falta llegir tot un diari sobre això. Diari. I és una revista, cuidado, això és una altra cosa. Està bé, un dia a la setmana doncs, t'informes d'això. És molt, molt lamentable, no? Perquè aquest senyor que compra cada dia un diari deportiu, quan li dius, per què no compra un de l'altre? Ah, sempre diuen el mateix. Doncs pues, ja, és que li diu el diari deportiu. I la premsa del cor està millor que mai. En canvi, en mort, doncs pues, mira, perquè m'afecta personalment, doncs pues, un por favor, però mor una codorniz, mor un hermano lobo, mor un triunfo que ara és mensual, mor un quadernos per al diálogo, tota una sèrie de premsa que t'ajudava, que t'informava, que et donava un tipus d'opinió. Amb ja. Això li has d'afegir el fet de que en Portugal és el país que menys té sí, de diaris de tota Europa. D'un 6 a un 8%. Em sembla que fa anys es va fer un estudi que era bastant aterrador, que deia que Amsterdam deu ser una ciutat que té com 1,5 milió d'habitants, 2 com a màxim. Hi havia un diari que tirava, un sol diari, que tirava tant com tota la premsa d'Espanya. Bueno, sí. I al Japó n'hi ha un que tira tant com va tot l'any aquí. És que realment és impressionant. És impressionant. Aleshores, que arribem a la conclusió de sempre, que és un problema de cultura fundamentalment el que tenim al país. I evidentment. I hi ha una cosa clara, que és que 40 anys no es borren així com així. Jo ja ho havia dit durant aquests 40 anys, deia, bueno, i el dia que canvi això, què passarà? Dic, miri, si a mi m'han ensenyat a caminar amb una cama i l'altra lligada... El dia que em deslliguin la cama em farà mal i no sabré caminar, i això és el que està passant en aquest moment. O sigui, de cop ens han deslligat, no massa, o en tot cas l'han deslligat per continuar amb el cordill a la mà, i ara pues, resulta que és molt incòmode i que és molt dur i que has de pensar i que la democràcia... Oh, però has de decidir i has de dir qui votes i ah, que aquest tio no m'agrada i ha dit una bestiera. Oh, és molt dur, però és així. Ara, si voleu tots el papà que et digui nen, a taula, nen, aixeca't, nen, no et fiquis el dit al nas,
Doncs bueno, pues que s'ho facin ells, llavors sí que ja sense ni cops d'estat ni res me n'aniré i dic, us bon vinto a Austràlia a veure cangurus. Això d'una banda, i d'altra banda també pel que fa a la problemàtica de l'estat espanyol, el desconeixement que hi ha d'uns pobles amb uns altres. Ah, bueno. És a dir, ja no és un problema que a la resta de l'estat no arribin a conèixer la problemàtica, la història, la cultura de Catalunya. És que tampoc es coneix aquí la d'allà, no. ni els d'Euskadi coneixen la de Castella, ni els de Castella coneixen la de Galícia. Jo quan m'he mogut pel país, que desgraciadament no ens movem, la gent se'n va a Nova York perquè està molt bé aquestes vacances, o se'n van a París o a Londres, doncs estaria molt bé que la gent se'n anés a Sevilla o se'n anés a Toledo. Això. Jo quan m'he mogut, ara fa temps que no, però va haver-hi una època que sí que m'hi he mogut bastant pel país. Resultava que quan es deixaven el cantó punyetes de que si ets català o no i ens anàvem a prendre una copa i xerrar, doncs em trobava que la gent de Sevilla era una gent molt maca, que pensava com jo. I la gent de Toledo igual, i la gent de Gijón igual, i he fet grans amics en llocs d'aquests. Quan hem aconseguit evitar aquest problema de que si ets català, si no ets català, o això, no? Llavors tots estem en el mateix barco. Ara, aquí sí que els mitjans de comunicació, la ràdio, però especialment la televisió, tindria que fer un esforç. Es tindria que obligar que fes aquest esforç de que ens coneguéssim tots. El que passa és que hi ha punts diametralment oposats i molt difícils de convèncer. No fa massa dies, Heribert Barrera comptava aquí i coincidia amb Miquel Roca Junyent fa pocs dies també, a Impactes, de que el problema fonamentalment pel damunt de tot és l'idioma. Sí, sí. Si traus l'idioma i el problema s'ha acabat. Jo a Madrid els problemes que m'havia trobat eren discussions tan cretines com dir per què no parleu el castellà, que és més, podreu llegir més llibres en castellà, és clar, bueno, doncs llavors fem l'anglès, que encara és millor, tu, has d'anar arguments tan tronats com aquestes coses. Deixi'm parlar com jo vulgui i ja està, tu. Però, bueno, em sembla una situació que s'ha trobat també molta gent. Recordo, per exemple, fent la mili, fent la cua perquè ens donguessin el ranxo. Jo estava amb un amic meu que era català, parlant en català. I el de darrere, emprenyar-se perquè deia que esteu parlant malament de mi. Ma, per favor, estem parlant de nosaltres. No fem cap ben estrany perquè tu no ho entenguis. En tot cas, si t'haig de dir alguna cosa, t'ho diré a la cara, però no d'amagat, ni que fóssim porteres, no? Aquest és un fenomen que me l'he trobat, aquest de l'Emili és el més evident, però m'he trobat altres vegades amb això. Gent que no entenia, diu, oh, és que ho aprofiteu per parlar malament de mi. O tenen un complex d'inferioritat terrible, o és que ens pensen que som més tontos del que som. Et sents còmode? No, gens. Gens, perquè com et pots sentir còmode amb la possibilitat aquesta que tornem a lo del 23 de febrer, no? De cada cop, perquè sí, perquè a un senyor se li ocorreixi, tota la meva feina se'n va a fer punyetes. Si m'he fet una casa i muntat una família i buscat una escola per la meva filla, tot això pot desaparèixer i me n'haig d'anar a viure en un altre país, perquè aquell senyor no pensa com jo. Això és una situació que o s'arregla aviat o acabarem tots bojos. Jo no puc fer ara un projecte a un any vista. És que em compro un cotxe i a lo millor pues, aquest cotxe d'aquí un any el tindré que deixar de pagar perquè tindré que estar fora. Com deia, jo vaig utilitzar un munxista i jo faré la declaració de renta l'últim dia que pugui fer-la, perquè no estaré pagant uns impostos amb un estat que potser m'obliga a fugir. És que entendre la democràcia no m'entén tothom. La democràcia es fan demòcrates, només. Ah, clar. Però no hi són tots. I és difícil que també la gent es llevi al dematí i sigui demòcrata, perquè evidentment és un problema d'educació, la democràcia. Els nens no són demòcrates. Ho seran, en tot cas. Clar. Depèn de com se'ls faci. No neixen sabent llegir i escriure i pensant que els altres se'ls té que estimar i ajudar i apoyar. El fet de sentir-te incòmode fa que no et sentis feliç, òbviament. No, ja m'agradaria. Jo em vejo aquests països que són avorrits. No? T'imagines estar a Suïssa i avorrir-se? Perquè llavors sí que és un problema absolutament personal teu. Si t'avorreixes, que ets tonto. O Anglaterra. Ja tens possibilitats. Anglaterra, també.